Aquest tutorial extra el dedicarem exclusivament a la zona dels braços. Com sabeu, durant aquesta sèrie de 4 tutorials que heu anat seguint, si volíeu tenir el rig complet incloent la cara, hem aconseguit crear tots els moviments possibles i sobretot més bàsics, es podrien crear molts més, pel nostre personatge. Però sí que és veritat que ha quedat la zona dels braços una mica estranya, perquè en el meu cas, sobretot, i això ho vaig fer de cara a poder ensenyar les dues formes de fer un braç, no? Una IK i una altra FK, però sí que és veritat que normalment els rigs que hem estat utilitzant durant les classes i els rigs que vas trobant per internet i que normalment es fan, tenen l'opció de fer el canvi d'IK-FK, és a dir, que qualsevol dels dos braços tingui aquestes dues opcions que estem veient en pantalla. Poder-los moure a través de la translació i, òbviament, també la rotació, o poder-los moure només a través de rotacions. Les rotacions ens van millor per fer moviments, tipus, si això fos un soldat, doncs aquest moviment aniria molt millor en rotacions, perquè fer aquest moviment en translació ens obligaria a estar fent molts més keyframes i estar molt més atents a la rotació a la mà i tot plegat. O sigui, ens costaria més fer aquest moviment amb aquest IK que estic intentant ara que no amb l'FK, que només amb una rotació ja ho tindríem fet, no? Aquest és un exemple senzill, n'hi hauria molts més, però en el cas, per exemple, que volguéssim que aquesta mà es quedés quieta en una zona, si jo la deixo així i vull que la mà es quedi quieta aquí, però moc el meu personatge, aquesta mà es mourà. En canvi, en aquest cas, si jo moc la mà aquí i la deixo més o menys en el mateix punt on estaria l'altra, no? Si la deixés aquí i moc el cos, la mà sí que es queda quieta. Per tant, com el nostre personatge es pot anar trobant en les dues situacions i durant un curt animat o fins i tot fent animacions per videojocs, necessitem a vegades les dues opcions. I és per això que normalment es fa aquest intercanviador, aquest switch, aquest interruptor d'IK-FK, perquè sempre puguis utilitzar els braços, qualsevol dels dos, de les dues formes diferents. I a això va enfocat aquest tutorial. Intentarem fer el canvi d'IK-FK en els braços i per això ens liarem una mica, ens omplirem de fang, per dir-ho així, perquè és bastant liós, has de crear varis ossos i estar nombrant-los i estar relacionant-los entre ells, és una mica liu, però si seguiu les instruccions tal com venen en aquest tutorial, aconseguireu tenir aquest switch d'IK-FK per poder fer les vostres animacions al vostre gust. Per aquest motiu, el primer que ens fa falta doncs, serà venir, jo sempre intento començar amb la banda dreta, que en aquest cas seria la banda esquerra del personatge, no? La seva banda esquerra. Intento començar sempre per l'esquerra, perquè ja sabeu que a vegades si fem mirror i demés, doncs sempre intento tenir una banda com a on anar i després si fa falta faig mirror amb el que sigui, no? En aquest cas faré només la banda esquerra en aquest tutorial, el que farem aquí es pot repetir a l'altra banda, exactament igual. Però fer un tutorial al doble llarg simplement repetint el que ja s'ha dit crec que també és una mica absurd, no? Per tant, resetejarem aquest braç, tornarem a crear els seus controladors i tot perquè tot vingui net, perquè clar, tenim el rig ja fet. Hi ha moltes relacions aquí entre ossos, controladors, la pell, tot està ja molt relacionat. Si agafem controladors ja fets, és possible que la liem una mica. O sigui que com estem agafant un rig quasi acabat, resetejarem moltes de les coses dins del braç. Òbviament no farem més feina a la que toca, però sí que hi ha certs aspectes que potser val la pena recrear, com els controladors, per exemple, i que sigui més fàcil de relacionar-los de nou perquè no tindrà ninguna relació anterior, no? Per tant, vindrem aquí a l'esquerra i obrirem el Control Global i aquí tenim tant l'Skeleton com els IKs totalment ocults, els tornem a mostrar, de forma que ja puguem tornar a treballar tranquil·lament amb aquest rig. I el primer que farem serà venir als ossos i separar-los. Com volem treballar amb el braç, volem fer aquest canvi d'IK-FK al braç, el que farem és agafar el shoulder i Shift P per separar-lo de la resta de cadena d'ossos, de forma que ja, fixeu-vos que s'ha separat, s'ha sortit del grup de Skeleton, que estava aquí dins, s'ha sortit i ja el tenim aquí suelto. Òbviament ara aquí tenim no només el shoulder, el forearm i el wrist, sinó que tenim tota la resta de dits i també ens interessa agafar aquests dits i separar-los del cos. Per tant, vindrem aquí, agafarem del thumb al pinky i també farem Shift P amb aquests 5 seleccionats i els tindrem fora de també el que és la cadena d'ossos. Si us hi fixeu, ja ens l'ha separat aquí, aquests ossos són independents del wrist, que és el que ens interessa. Tot això ho farem perquè si fem qualsevol canvi aquí,
i la liem d'alguna forma i ho hem d'arreglar, el que sigui, aquests ossos sabem que estan segurs. Però ja sabeu que una cadena jeràrquica maia fa que els fills segueixin lo del pare. Per tant, si la liem aquí, la liarem cap avall, és a dir, cap als dits. Vale? I els dits el que faré és posar-los per aquí dalt, amb ells seleccionats aquí l'outliner, mantenc la rodeta del ratolí, el clic de la rodeta del ratolí, i els poso per aquí dalt, per tenir-los una mica més separats d'on estarem treballant. I fins i tot potser m'agradaria ocultar-los dins d'un grup i dir que aquest grup hi posaré armari, vale? I el deixaré fins i tot a sobre les càmeres, aquí dalt, de tot. Vale? És una zona on anirem guardant coses que en aquest moment no fem servir i que després tornarem a elles i les acabarem d'encaixar, perquè serà coses que ni canviem, d'acord? Ara anem, abans de fer res més amb els ossos, anem a també tractar el tema dels controladors, perquè ara mateix hi ha el controlador, per exemple, del forearm o el controlador del wrist, no? Que controlaria tot el braç aquest, que segueixen lligats i segueixen funcionant. Tot això ho volem també desconnectar i treure-ho d'aquí. Vale? En aquest cas, jo obriré el meu, aquest controlador. Si vosaltres teniu el braç al revés, el teniu així amb FK, doncs seria una mica el mateix, desconnectar aquests controladors, eliminar-los, etc. Vale? I en el meu cas tinc un braç IK i és el que faré, destrossar-ho tot, eliminar tots aquests controladors i tal per tornar-ho a crear des de zero. Així doncs, aquí tinc el meu controlador, l'ARM, però fixeu-vos que dins de l'ARM tinc els controladors dels dits. Aquests m'interessa també salvar-los, perquè no els tocarem, per tant, els agafo també, amb la rodeta del ratolí els porto a l'armari i els deixo allà guardats. Així no tenim tanta cosa en pantalla. I ara sí que ja puc agafar aquest controlador d'ARM i eliminar-lo completament. Si us hi fixeu, un cop l'he eliminat, vale? Quan l'elimino, se'm mou la mà. Aquí hi ha alguna que s'està trencant i és per això també que estic separant-ho tot i tractant-ho amb la màxima cura vaja possible. Després tenim aquí el controlador de l'elbow, que també l'eliminarem. Vale? Aquest controlador no fa falta tocar-lo, perquè aquest controlador està lligat en aquest os d'aquí, que aquest és la clavícula, per tant, aquí ja no ho tocarem, tot això es quedarà igual, així que no ens preocupa aquest controlador, però sí que la resta que teníem per aquí el braç els he eliminat tots. I ja finalment també agafaria aquest IK que van crear, si obrim el grup d'IKs el tenim aquí, i també l'eliminarem. Agafem i l'eliminem en l'IK. I ara anem a revisar ràpidament. De fet, vaig a armari, aquí dalt, i l'oculto. Vale? Amb la H puc ocultar objectes, així tenim la mà també neta, i puc veure una mica els ossos com estan, si estan bé, si estan malament, perquè aquí he vist que es movia la mà, se'm movia al treure-li el controlador, i vull veure per què se m'ha mogut, no? Puc entrar, per exemple, a l'os del wrist i veig que està correcte, no té rotacions, que és important que no tinguin rotacions. Té translacions, que està correcte, vale? Perquè si això ho portés a 0, aquest os tornaria on està el seu pare, no m'interessa. Vale? Així que Ctrl Z, el torno on estava. Aquest del forearm tampoc té rotacions, fantàstic, i anem al shoulder i ens hi fixem que, per què té rotacions, no, aquest os? Si jo el torno 0, agafo tot això i torno 0, ara el braç se m'ha posat a lloc. Estava com rotat d'una forma estranya. Si mirem aquí la geometria veurem la diferència, no? Que el tenia com rotat. I ara l'hem arreglat. Vale? Ara tot està a 0, tot està a lloc, sense que es trenqui res. És important revisar això dels ossos, perquè si els tenim moguts o el que sigui, treballem sobre d'aquests ossos, podem liar-la fàcilment i que no ens encaixi després tot el que estem creant. Bé, fet això, i hem pogut veure que si jo moc aquest os, per exemple, a part de destrossar-se la mà, perquè la mà segueix lligada a uns ossos que hem ocultat a dins de l'armari, però està lligada a uns ossos que segueixen en aquell punt. Així que la mà, o sigui, els dits es quedaran allà quiets, perquè estan lligats als ossos. Però, en canvi, com el braç el tinc lligat a aquests ossos que estic movent, doncs, òbviament, es mouran amb mi, trencant la malla completament, no? Però és important aquest detall. Aquests 3 ossos que tinc aquí, el shoulder, forearm i wrist, estan enganxats i esquinejats i ben cuidats i he estat treballant amb ells amb la malla. Per tant, aquests ossos són els principals, són els ossos reis, podríem dir. I justament això és el que posaré aquí. Joint /king /L shoulder 01. Anomenaré aquests ossos kings perquè són els ossos que em permeten seguir movent la malla, no? I com farem ara 2 cadenes d'ossos idèntiques a aquesta més, necessito saber quina és la malla rei
que segueix, quins són els ossos, no la malla, perdoneu, quins són els ossos reis que segueixen movent la malla. Per tant, els anomenaré king. Seguit d'això, faré un Ctrl D per duplicar aquesta cadena d'ossos, l'obriré i canviaré king per IK. Faré joint IK, L shoulder 0, 1, el king els canviaré per IK. Els tres, vale? Els aniré nombrant. Imprescindible nombrar això bé. Si no ho teniu ben nombrat, començareu a liar-vos molt fàcilment, ja veureu. Així que us recomano enormement nombrar això. Agafarem els IK, que hem duplicat, i tornarem a fer un Ctrl D per duplicar-lo una última vegada, i aquests ja no seran IK, seran FK. Per tal de poder fer aquest switch entre IK i FK d'un braç, necessitem tenir 3 braços realment dins d'un mateix. Vale? Crearem 3 cadenes d'ossos, cada una tindrà una funció, una farà d'IK, una altra farà d'FK i una altra farà de titella dels dos. Què em refereixo que farà de titella? Quan vulguem que el nostre braç sigui FK, el king, aquesta cadena d'ossos que realment està lligada a la malla, serà qui agafi els moviments de l'FK, per exemple, i els copiï. I del revés, si volem que es moguin IK, el king agafarà les dades del IK, que és el que mourem, i els copiarà. Potser ara costa d'entendre, i a més amb la meva explicació segurament haurà quedat menys clar del que m'agradaria, però ho anireu veient, vale? Vosaltres seguiu-me i acabeu dient, ah, claro, saps? Perquè la cosa és així. No saber-se explicar és un fet bastant horrorós, sobretot per un professor. Vale, anem a fer un repàs, anem a tancar aquí el control global per tenir més visible aquests 3 elements que acabem de crear. Perquè, com veieu, de fet anem a ocultar la resta, tenim 3 cadenes d'ossos, ara mateix visibles, d'acord? Que totes estan en la mateixa ubicació exactament. I fixem-nos que totes tinguin les rotacions, vaig mirant esquerra i dreta, tinguin les rotacions a 0. Vale? Imprescindible que totes estiguin a 0. Bé, per començar a treballar, el que farem serà ocultar la cadena de king, per tant, seleccionem el primer i li donem a la H i ja ens oculta tot, i la cadena de FK. Ens quedarem només, i les tancarem de fet, ens quedarem només amb la cadena d'IKs. Vale? Ara, si jo moc aquest, puc veure que no hi ha res més aquí sota. Si jo mostrés les altres, seguiria havent-hi 2 cadenes més d'ossos a l'altra banda, d'acord? Per tant, ocultem aquesta, tornem a aquest lloc. Ens quedem només visiblement, vale? Amb la cadena IK. I anem a fer l'IK. Com havíem fet ja en el tutorial, durant la creació d'ossos, anem a fer un IK. Per tant, venim aquí dalt, entrem al que seria el menú de rigging si no el teníem obert, i anirem a Skeleton, crear controlador IK, i el cliquem directament. Bueno, estaria bé, per si de cas, que tinguéssiu això en Rotate Plane Solver. Vale? Important. Vale, ja podem tancar això. Com ja he clicat a l'opció, vale, Skeleton Create IK, puc clicar al primer os de tots, que seria el shoulder, i clicar l'últim, i automàticament em fa aquest IK. Vale? Jo ja si moc això, ja em funciona la cadena d'ossos com tocaria. Anem a anomenar aquest IK, en principi els anomenava IK barra baixa, aquest és el braç left, si esteu fent el braç right, doncs seria el right, no? Arm barra baixa 0,1, vale? Aquest seria el braç 0,1. I per altra banda anem a fer el controlador. Per això sí que mostraré la mesh, pròpiament dita. Necessito el personatge de nou aquí. És quasi com si estiguéssim tornant a fer els ossos i els controladors i tot des de 0 pel braç, vale? Però de nou, tot i que tingueu els controladors, com ja els teníeu lligats a ossos i els teníeu amb constraints, etc., el millor és tornar a començar de 0, perquè si se't queda algun constraint creat o si se't queda algun element jeràrquic per allà, te la pot liar molt fàcilment i que res et funcioni i hagis de tornar a repetir tot aquest procés. Per tant, millor començar de net. Anirem a la zona de corbes, aquí dalt, i seleccionarem, com sempre, el meu cercle preferit i intentarem moure'l, a veure si puc, amb la V baixa mantinguda, la puc moure cap a l'os que vull, que seria aquest, correcte. Puc ocultar sempre la malla i fer-ho més fàcilment. Ara vaig intentar fer el control d'on ha de mirar el colze, si us en recordeu, aquest ja l'hem fet alguna vegada. Seria amb la J mantinguda, fer aquesta rotació com amb snapping de 15 en 15 graus. Llavors em queda tot més col·locadet, fantàstic. I per altra banda ens faltaria el controlador de la mà, que jo el que faré potser serà aquest mateix, agafar-lo i Shift i el moc, amb el Shift clicat llavors en crea un clon d'això,
una còpia, i vaig a la vista superior, aquí sobre la mà, i vaig a tornar a rotar aquesta peça, J per fer snapping, i que quedi així, perfecte. I ara el que vaig intentar és fer un controlador així de mà una mica diferent. Aquest no l'havia fet en el tutorial, però com tindrem dos controladors en aquesta zona, tindrem uns controladors IK i uns controladors FK, millor tenir-los com bastant diferenciats. Vale? Per tant, el que faré és això molt gran, més o menys així. Intentaré posar aquest controlador per aquí i ràpidament donar-li una forma així que més o menys s'assembli a una mà. Vale, una cosa així crec que m'encaixa bastant. Ens podríem currar més o fins i tot buscar alguna forma que se'ns assembli més. Fins i tot podríem intentar... No sé, això cadascú que faci una mica la forma que vulgui. Òbviament depèn molt de molts factors, vale? Aquests controladors, hi ha gustos de tots els estils, però bé, més o menys un controlador així, que sigui molt diferent als controladors FK. Ara estem fent els IK, vale? Que seria la translació, el que vaig comentant, que amb aquest moviment puguem moure tot el braç, que bàsicament seria això així, vale? I òbviament, com hem creat aquests controladors, ara els hem de nombrar. Aquest el faré una mica més gran, que se'l vegi més, i anem a nombrar tot això. Aquest primer seria el de l'os elbow, jo nombraria aquest CTRL, left, per cert, abans de left jo posaria també IK, vale? Per tenir-ho encara més clar, left elbow. Aclaro que és IK perquè així ens liarem menys a l'hora de buscar els controladors i tal. Vale? Com millor o més identificables, no? O com millor nombrem els nostres objectes i tot el que anem creant amb el rig, més fàcil ens serà després treballar amb aquest rig, ja no només creant-lo, sinó també amb l'animació, no? Ens quedarà tot més clar. Per tant, elbow 01, copiem això mateix, i anem al controlador de la mà i fem exactament el mateix. Control IK de left, i en comptes de ser un elbow, això serà l'arm, vale? ARM. Podria ser la hand, també, no? La mà, però realment quan controles amb això tot el braç, doncs millor dir-li així, vale? Que sigui l'arm. Però, de nou, per gustos, colors. Perfecte, com sempre hem de frisejar, hem de congelar aquests controls, vale? Perquè ara tenen coordenades de tot tipus, d'escala, de rotació, de translació, volem que tot això estigui a 0, per tant anem a freeze, all, i fem el mateix amb l'altre, freeze, all, i amb això fet ja podríem començar a connectar aquests controls amb els ossos, o en aquest cas amb l'IK, no? També agafarem el control del arm, vale? Que seria el control aquest que té la forma de mà, shift click a l'IK, que si no l'estem veient pel que sigui el tenim també aquí al llistat, però amb aquest ordre, vale? Imprescindible, primer el control, després l'IK, anem a constraint i fem un constraint de point. Entrem i mirem que estigui... per cert, abans. Imprescindible que quan cliquem Això m'havia oblidat, veus? Oculteu un moment la mesh. Sempre m'oblido d'algú, agafem això i amb la D i la B baixa, que ara no m'ha fet cas, movem el pivot point fins a l'os al qual ens estem intentant referir en quant al controlador. En aquest cas, el del colze no fa falta moure'l, ja està bé on està, però sí que el de la mà era imprescindible que vingués aquí on està el wrist, vale? Fet això, ara sí, podem tornar a mostrar la mesh si volem, seleccionem, que de fet no fa falta, ens molesta més que una altra cosa, seleccionem el control, seleccionem l'IK, vale? Que a vegades costa més, és més fàcil venir aquí a l'outliner, constraint, ara sí obrim el de point, maintain offset activat i add. Vale? D'aquesta forma ara si jo ja moc aquest controlador, ja es mou el que seria l'IK, vale? Hem fet aquesta relació. Que això ja ho teníem fet, el meu braç ja era així, però ara estem fent un pas més, que és aquest canvi d'IK-FK, vale? I ara el que seleccionarem serà el control, després tornem a seleccionar l'IK, però en aquest cas, en comptes de fer un constraint de point, farem un constraint de pole vector. L'obrim, per si de cas, veiem que el weight està a 1, per si de cas farem un reset settings, que tot estigui per defecte, i add. Veiem que crearà una línia i mourà una mica l'os, i amb això haurem aconseguit que la nostra mà ja es mogui, perfecte, i que
aquest control del colze mogui i roti el colze, és a dir, l'intenti mirar cap a ell. Perfecte. Fet això, ara aquí veiem si amb aquests ossos IK, no? Que teníem aquí vistos, perquè els altres els teníem amagats, tant el King com l'FK els teníem amagats, si jo clico aquí, veiem d'on venien les rotacions. Quan creem aquesta relació amb el controlador del os del colze, els ossos es roten una mica per mirar-lo a ell. Això és correcte, vale? Aquí ja no hi ha cap tipus de problema, simplement saber que s'han quedat una mica rotats i per això hem estat resetejant-ho tot i tal, perquè a vegades, un cop has creat ja el rig, hi ha certs ossos que han quedat rotats per certes configuracions que tu has anat fent, està correcte, però si tornes enrere i has de refer certes coses, sempre mirar que els ossos estiguin a zero abans de tornar a crear aquestes relacions i tornar a crear aquest rig. Per tant, ara està bé que això estigui rotat, perquè de nou està seguint aquest os. Jo si mogués això, veuríem que la rotació s'ha tornat a moure. Si mogués cap allà i cap allà, veuríem que la rotació s'ha seguit movent, no? I si faig Ctrl Z, veurem que torna a estar com estava abans, no? Però bueno, tinguem en compte això, vale? Que quan fem la relació aquesta del controlador del colze, els ossos se'ns poden rotar una mica. Però bé, la resta d'ossos sí que estan, tant el King Shoulder com l'FK Shoulder estan a 0, l'únic que ha canviat és l'IK Shoulder, que té unes rotacions. Només ens queda una cosa, i és venir, seleccionar el controlador de la mà, vale? Que seria el controlador de l'arm, i seleccionar l'os aquest cop, aquest os d'aquí, vale? Que seria el wrist. I anirem a Constraint i farem un Constraint d'Orient. Obrirem les opcions, Maintain Offset activat i Add. D'aquesta forma, ara, si rotem aquest controlador, ara també rota el wrist, que abans no ho feia. Vale? Perfecte, fet això ja tenim els IK creats. Per tant, agafem tant els controladors, els podem amagar, amag, que quedin amagats, l'IK també el podem amagar, i agafarem la cadena d'ossos d'IK i també l'amagarem. Ara treballarem amb l'FK, per tant seleccionem H per mostrar i anem a fer els 3 controladors, mostrant un altre cop la malla, els 3 controladors d'aquest FK. Repeteixo que són coses que ja hem fet, estem creant des de zero per començar nets, que no hi hagi res que ens pugui mal funcionar al final, no? Quan tinguem aquest rig acabat. I finalment, dos grans passos, vale? Agafar cada un dels controladors i moure, ocultant la malla, amb D i V baixa, ara sí, fins a l'os, que estan fent referència. Aquest crec que ja estava bé, però aquest potser l'he mogut una mica i tal, per si de cas. Els movem tots amb D i V baixa fins que facin snapping amb els ossos. Tornem a mostrar la malla i ara agafem els 3 controladors, clic dret aquí, Freeze All, de forma que tots ens quedin en coordenades 0. Ja que hi som, anem a nombrar-los. Tindríem el cercle 1, que en aquest cas seria el control, CTRL, /, FK, /, left, /, shoulder, /, 0. Perfecte, tenim el primer nombrat. Anem pel següent, que aquest seria forearm, per tant, forearm, i en compte de 0, 2, 0, 1, perfecte, i finalment l'últim seria el wrist, wrist, control, FK, left, wrist, 0, perfecte. Vale, tenim els 3 nombrats, shoulder, forearm i wrist, tots amb FK, amb left i tots a 0, 1. I el que farem també és jerarquitzar-los, vale? Que farem el controlador del wrist, shift i controlador del forearm, clicarem la P per emparentar-los i agafarem de nou el forearm, després el shoulder i P per emparentar-los, de forma que tenim aquí un parenting igual al que tindríem dels ossos. Perfecte, això és imprescindible perquè aquests controladors ens funcionin bé quan els unim amb els ossos i és el que anem a fer. Anem a agafar el primer controlador, aquest d'aquí, el shoulder, agafem l'os shoulder que podem fer des del outliner, vale? Primer el control, després el joint, vale? Després l'os, i constraint d'orient. Mirem que el maintain offset estigui activat, tot i que no ens faria falta, però va bé tenir-lo. Afegim, farem el següent, primer el controlador, després l'os, que de nou millor fer-ho des de l'outliner que quedarà més clar, constraint d'orient, i l'últim, agafem el wrist,
wrist, constraint, orient. I anem a comprovar que això ens funcioni. Òbviament podem ocultar la malla perquè no se'ns mourà la malla. Podem veure que aquest rota, i que aquest també rota, tot i que com no té fills doncs es veu menys, no? La seva rotació. Podem agafar els 3 alhora i rotar-los i ens farà aquesta rotació així com infinita, increïble. Perfecte, amb això ja tindríem el que és els dos tipus de braç completament muntats. Ara ens falta el pas més gros, el pas imprescindible per aconseguir aquest intercanviador d'IK a FK. I per fer-ho ocultarem amb H els controladors que acabem de crear i farem visibles totes les cadenes d'ossos, tant la King, H per mostrar, com la IK, H per mostrar, com la FK, que ja la teníem mostrada perquè és l'última que hem fet. Fixeu-vos que aquí tenim una petita variació. Si mirem la que està una mica per sobre veurem que es tracta de la IK, que com ja hem vist aquest os s'ha rotat una mica per encarar-se al controlador del colze, per tant se'ns ha quedat una mica descol·locadet. I ara el que farem, fins ara hem estat fent varis constraints de controladors a ossos, ara farem constraints d'ossos en ossos. Farem que tots els ossos que hem creat tant d'IK com d'FK, tots aquests ossos, tinguin connexió directa amb els King. Vale? Així que aneu-me seguint i ja veureu que acabem ràpid això. Anem a obrir el menú de constraint i obrirem les opcions del constraint d'orient. Vale? L'obrim i el deixem aquí preparadet. I ara anirem agafant tots aquests ossos i anirem fent constraints d'orient. Per tant, anem amb ordre. Agafem l'IK del shoulder, d'acord? Que seria el primer os, i el King del shoulder, amb control. Seleccionem un, després l'altre. I fem un apply. Perfecte, veiem que aquí sota ens ha creat un orient constraint, dient-nos, ja hi ha un constraint aquí creat, fantàstic. Anem a fer el mateix, però amb l'FK del shoulder. I seleccionem de nou el King del shoulder. I fem un apply. I ara veiem que no ens ha creat un altre. Perquè bàsicament si cliquem aquí, a l'orient constraint, i venim a la dreta, veurem que ara tenim dins d'aquest orient constraint hi ha els dos, l'IK i l'FK, aquí. I això ens interessa molt, perquè amb això ja podem intercanviar l'os King a qui fa cas. Si al shoulder, si a l'IK shoulder o a l'FK shoulder. Ara fa cas als dos, els dos amb 1, que això és 0 o 1, no? Com si fos informàtica bàsica d'allò 0s o 1s. 1 és on, 0 és off. Per tant, ara segueix els dos. Vale, anem a seguir i a fer la resta d'ossos. Farem el forearm i el wrist, també els hem de connectar tots, i després veurem una mica aquesta connexió que està fent, vale? Vale, tornem a l'IK, ara amb el forearm, vale, just el de sota, i seleccionem el King forearm, i tornem a fer un apply. I ara anem amb l'FK forearm i King forearm, apply. Anem amb l'últim, IK wrist, King wrist, apply, FK wrist, King wrist, apply. Ara ja ho tenim tot connectat, podem tancar ja aquest i aquest, perfecte, i tenim aquí obert només els King, que ja estan directament relacionats amb els IK. Ara si l'IK o l'FK es mouen, els King també ho faran. Com ho podem comprovar? Traiem per exemple els controladors FK, d'aquí, i jo si agafo el controlador aquí el primer controlador de tots, el shoulder, i el moc, veureu que m'està movent la cadena d'ossos FK, perquè he agafat els controladors FK, per tant la cadena d'ossos FK, que és la que estic seleccionant, me l'està movent, i veiem que la IK es queda a lloc, perquè no l'estic movent la IK, però la King, que és aquesta cadena d'ossos, la que està lligada a la malla, i de fet si ensenyo la malla veureu que està rotant la malla, es queda entremig dels dos. Perquè, de nou, com hem vist en aquests constraints, està fent cas tant a l'IK com a l'FK, per igual. I per contentar-los els dos es queda enmig. Diu, vale, jo us segueixo els dos, jo us tinc que seguir els dos. I em quedo enmig. Si jo vingués a l'orient constraint del shoulder, vale, que és l'os que hem rotat, i vingués aquí i li digués, vale, deixa de fer cas a l'FK, que és el que hem rotat. Deixa de fer-li cas. I el torno a 0, pam! L'os només del shoulder se'n va directament a on està l'IK, perquè ara li fa 100% cas a l'IK. La resta de joints no, però sí que el shoulder sí. O sigui que ja comenceu a veure, potser encara no, però com seguirem avançant ho acabareu veient, com estem començant a crear aquest intercanvi, aquest switch entre IK i FK. I per fer-lo més evident, anirem directament a canviar de rigging a animation i obrirem
seleccionar el no res, no seleccioneu res, vale? Cliqueu fora de qualsevol element i que us seleccioni res, així anirem nets tots iguals. Anem aquí, set drive and key i set, i obrirem aquest menú. Aquest menú ja el vam utilitzar, si us en recordeu, em sembla que va ser el tutorial 3, on vam estar creant, la part final del tutorial 3, on creàvem els controladors del cos, on vam estar creant tota la funcionalitat del peu, que van crear keys perquè s'aixequés el peu, es posés de puntetes, etc. Tot això ho vam fer amb aquestes opcions i farem exactament el mateix ara, vale? Bueno, no ben bé el mateix, no farem una animació d'un peu, però sí que farem una, entre cometes, animació per fer el canvi d'IK-FK. Abans de fer aquesta animació necessitarem, si obrim el control global, vale? Clico aquí i faig H per tornar a mostrar tots els controls que ja teníem creats del nostre cos. Per cert, hauria de tornar aquest control a 0, perquè la rotació del braç torni a lloc, vale? Important no deixar-m'ho. Jo el que faré, aquí podeu fer el que vosaltres vulgueu, vale? Necessitem un control dels que hi ha per aquí al cos, on podeu crear fins i tot un de nou, tot i que jo agafaré ja un creat. Jo agafaré aquest d'aquí, que és el control COG, que és el control que controla tot el cos, bàsicament. Si els peus no estiguessin en IK, mouria tot el cos, vale? És el punt a partir del qual tot es mou, perquè el controlador ha agafat el root del nostre esquelet, que el root és aquell os mestre de tots, no? Realment el mestre és aquest control, però ja m'enteneu, vale? El següent seria ja el COG. I aquí el COG, aquí a la dreta, vull afegir un control que digui canvi d'IK a FK. I és el que anem a fer. Anem aquí a Modify, cliquem òbviament al controlador COG, vale? Imprescindible, Modify, Add Attribute. I aquí afegirem un nou atribut. I en aquest cas serà un atribut no de float, com havíem fet fins ara, de 0 a 1 i que podíem posar un número, sinó de enum. Cliquem aquí. I l'enum és bàsicament un llistat, un desplegable amb opcions. I tot i que aquí ens digui green i blue, són com què? Són colors, això? Aquestes són opcions per defecte que posa el Maya. Vale? Però ara les canviarem. Primer, elegirem un nom, IK, no sé si em deixarà posar una barra, però IKFK switch, vale? Intercanviador entre IK i FK. Obrirem això un moment del override nice name i veurem què ens fa com a nice name. Aquest nice name, vaya forma més rara de dir-ho, serà literalment el que ens digui aquí, vale? El text que ens surti aquí. I m'agrada revisar-lo perquè es vegi bé, vale? Simplement està correcte, així que el deixo tal qual. I me'n vaig aquí sota, a enum names, i clico sobre green. Quan clico sobre green se'm diu, m'obre l'opció de new name, i jo li canviaré green, que no és algo que vulgui utilitzar, per IK. Vale? Escric IK i intro, i com veieu el green ha canviat per IK. Per altra banda agafaré el blue i faré el mateix. En comptes d'IK faré FK, intro, i ara ja tinc les opcions, tant IK com FK. Li dono OK. Vale, veig que no em deixa... Ah, quina ràbia aquesta barra, quedava molt bé. Potser un guió, en comptes d'una barra. Guió en comptes d'una barra, a veure si em deixa. OK, tampoc em deixa, vale, guions no deixa. Doncs farem així, IK FK switch, i aquí al nice name, a veure si que em deixa posar la barra aquesta. Li dono OK. Ara sí. Aquí ens sortirà com IK FK switch, però realment el nom és sense la barra. Vale? Perquè Maya i molts llenguatges de programació no et deixen fer o nombrar certs elements amb caràcters estranys, no? Però bé, ja tenim aquí l'IK FK switch, us recordo que estem al control COG, aquest control d'aquí, i ara puc clicar aquí sobre l'IK i em fa el desplegable de les dues opcions que he creat, IK i FK. Això serà el nostre intercanviador. Així que ja tenim realment mitja feina feta. I ara anem a animar, i ara anem a fer aquest canvi visible, aquest canvi físic, ja que succeeixi aquest canvi, d'acord? I el que farem primer, ja amb el control COG seleccionat, és agafar aquest menú de Set Drive and Key i carregar el driver, el director, vale? El que mani per sobre del driven, que seria el manat. I aquest que mana li seleccionarem el switch que acabem de crear, l'IK FK switch. I què posem de driven? Què posem d'element que ha de ser conduït pel driver? Doncs començarem pel shoulder. Seleccionarem shoulder i carregarem driven. I si us hi fixeu aquí el shoulder constraint, important que sigui el constraint, tenim tant el joint IKL shoulder com el joint FKL shoulder. Per seleccionar els dos podem fer amb shift, vale? Seleccionar els dos. I ara ja d'aquesta forma li hem dit al programa que quan jo faci canvis aquí i faci canvis aquí, quan li doni aquí, els guardarà.
guardarà la seva relació. I què fem amb aquesta relació? Doncs venim aquí al COG i mirem que estic amb IK ara mateix, vale? Està posat IK. Perfecte. Tornem al King Shoulder Orient Constraint. Cliquem. I si vull que això estigui en IK, necessito que l'IK estigui a 1, però l'FK estigui a 0, estigui desactivat l'FK. Així que li dona 0. Vale? Amb això ja tindríem l'intercanviador aquest creat. Només ens falta donar-li aquí. I anem a fer el contrari. Si jo col·loqués, selecciono el COG, col·loqués aquest switch en FK, torno al constraint, vull que estigui del revés. Vull que l'IK estigui desactivat, perquè ara he activat l'FK en aquell control, i activo l'FK. Perfecte. Torno a fer un key. I ara ja està relacionat l'un amb l'altre. Quan jo canvio aquest switch, aquests dos canvien. Anem a fer amb els altres dos ossos, exactament el mateix. Per tant, seleccionem el forearm, que seria el següent, bàsicament seria el colze, el seleccionem i load driven. De forma que ara tenim el forearm aquí, seleccionem amb shift aquests dos, de nou, i anem a fer exactament el mateix. Entrem en el COG, mirem què tenim. Veiem que estem en FK, perfecte. Tornem al forearm Orient Constraint. I si volem que estigui en FK, hem de posar l'IK a 0, l'FK a 1. Perfecte, fem key. Ara anem al COG i canviem l'FK per IK. I tornem a l'Orient Constraint i canviem l'IK, el posem a 1, que és el que volem, l'FK no el volem, el posem a 0. Tornem a fer un key. Prescindible no oblidar-se dels keys perquè si no, no quedarà ben guardat aquesta relació. Anem a per l'últim dels ossos, que serà el wrist. Seleccionem load driven, seleccionem amb shift l'IK i l'FK wrist, aquests 0W, i tornem-hi. Entrem dins del COG, mirem que estem en IK, fantàstic, tornem a l'Orient Constraint del wrist, i si el volem en IK, volem l'FK 0, perquè estigui només l'IK activat. Fem key, tornem al COG i el canviem a FK. Tornem a l'Orient Constraint del wrist i agafarem ara l'IK, el posarem a 0 i el volem en FK, així que 1. Fem un key i això ja ho tenim fet. Tenim aquesta primera part feta. Ara els ossos, depèn de què elegim dins del COG, si IK o FK, faran cas a un o a l'altre. Com ho podem veure això? Doncs mostrem la malla i el que farem serà rotar, per exemple, seleccionarem els controladors que també es vegin, vale? Mostrem tots els controladors, tenim els controladors d'FK, que són els aros aquests que hi ha a través del braç, i també els IK, que són aquest i aquest. Bé, farem, per exemple, que l'FK estigui rotat cap a baix i fent així, no? Com amb el braç així plegadet cap a baix. I l'IK que tingui la mà cap a dalt, que ja veieu que em puja, i el colze cap a baix, per exemple. Vale? Aquí ara he tocat molt, però podem veure que si jo torno al COG i canvio d'IK a FK, ara estic amb IK, si canvio a FK, pum, el braç em va als ossos FK. Si vaig a l'IK, el braç em va als controladors IK. Veieu les diferències, no? Veieu que ja tenim el switch fet. Depèn de què li digui, els ossos King fan cas a la cadena d'ossos IK o a la cadena d'ossos FK. Espero que ara ja es vegi més clar el que hem estat tramant fins ara. I ara només ens falta un petit detall. Bueno, de fet, dos petits detalls. Anem a fer Ctrl Z fins que tot això quedi a puesto. Perfecte. Ara necessitem que quan jo decideixi des del COG que, per exemple, vull estar en IK, el que vull és ocultar els controladors FK, perquè no els vull veure, ara estic amb IK, els controladors FK aquí no pinten res. I això és ben senzill, perquè venim aquí, ara que estem en IK, vale? Sé que estic en IK, per tant, selecciono els FK, agafo els tres, important fer shift-click als tres, de forma si ho obrim aquí en l'outliner veureu que estan els tres seleccionats, estan els tres en blau. Si només hagués seleccionat un, per exemple, la resta pues, o estaria directament sense seleccionar o amb un blau molt fluixet. Si faig control-click, també me'l selecciona en blau, vale? Hem d'estar els tres en blau. I faig un load driven. I els carrego aquí els tres. Obro els tres i podem canviar la seva visibilitat, que serà justament el que seleccionem aquí. Sé que ara el COG, ho puc mirar de nou, estem en IK. Per tant, quan està això en IK, selecciono els 3 FK i li dono la visibilitat a off, a 0. Escric un 0 aquí i se'm posarà off. I faig un key. Torno a seleccionar el COG, passo a FK, selecciono els 3 controladors FK i li dic que ara, com està el COG ficat en FK, vull que es vegin aquests. Per tant, escric un U
un número 1, intro, se'm posa on, se'm veuen i faig un altre aquí. Anem a fer el mateix, però amb els controladors IK. Selecciono aquest i aquest, i ara sé que estic en FK, per tant, vaig a ocultar aquests. Escric un 0, intro, s'oculten, faig un key, torno al controlador COG, en comptes de FK poso un IK, i ara vull que aquests dos controladors, l'elbow i l'arm dels IK, ara com no els veiem perquè els hem ocultat, els hem de buscar des de l'outliner, els posarem en on. Escric un 1, intro, i faig un altre key. Ja puc tancar això. Ara mateix ja tinc tota la funcionalitat creada. Si jo vinc al COG i decideixo que vull animar en FK, patapum, se'm posen els controladors FK. Important ara donar-li un altre cop a IK i un altre cop a FK. A vegades no sé per què no s'oculten bé els dos aquests. Anem a tornar a fer l'azanya, alguna m'ha sortit malament. L'última vegada em va passar el mateix, però en fer el canvi, aquest d'IK en FK així una mica ràpid, ja se'm va com a actualitzar. Però veig que no. Vale, anem a mirar els controladors IK. Anem a canviar això a IK, s'haurien de veure, però si estic en FK no s'haurien de veure. Jo crec que no li he donat aquí o alguna cosa, Anem a obrir de nou key, set drive en key, set. Obrim primer el driver, que seria el COG, l'obrim aquí, seleccionem l'IK switch, i ara seleccionem els dos controladors que no ens estan funcionant, load driven, seleccionem aquí, seleccionem visibility, potser no li havia donat a visibility, És possible que no hagués seleccionat bé aquí les coses. Però bé, anem a fer de nou la connexió. Ara estem en FK, així que anem a desactivar la visibilitat. La posem a 0 i fem un key. Tornem a canviar això, anem a posar un IK, ara vull que es vegin els controladors, els selecciono els dos i faig visibilitat 1 i faig un key. Torno a tancar i ara a veure si ja fent aquest canvi, ara ja em funciona. Perfecte, ara ja em funciona. Abans no sé per què no, ara ja en desapareixen els controladors de l'FK, de l'IK, perdó, i quan tinc l'FK doncs puc fer tot el que vulgui amb l'FK, quan m'hagi cansat d'aquest puc canviar l'IK i tinc els controladors aquí de l'IK perfectament funcionals, amb uns dits que encara no es mouen. Perfecte. Doncs això ho tindríem creat. Ara podríem fer exactament el mateix a l'altra banda i ja tindríem els dos braços amb aquest IK-FK switch. Però abans ens falta acabar de connectar-ho tot i acabar d'ordenar-ho tot. Ara aquí ho tenim tot molt desordenat. I és el que anem a fer. Anem a connectar les 3 cadenes d'ossos que hem creat a dins de tot el cos. Per tant, obrim Control Global, tanquem en l'IK, tanquem en Controls, obrim només l'Skeleton Group i anem baixant fins a trobar, aquí tenim, la clavícula esquerra. Cliquem, ja he seleccionat les 3 cadenes d'ossos que hem creat noves del braç, selecciono un control, la clavícula esquerra i faig P de parent. I ara ja, si us hi fixeu, m'ho ha tornat a connectar. Ja està això connectat. Ara em faltaria el tema dels dits. Per tant, entro a clavícula i sobretot els dits aniran dins del joint king. Bé, els altres dos realment no mouen, no sempre mouran els dits. El que sempre mourà els dits serà el king, perquè els té els dos lligats, vale? Així que obrim king, forearm, wrist, i a sota de wrist, no cal obrir wrist, posarem els dits, vale? Així que obrim l'armari, on teníem aquí guardats tots els dits, agafem aquests dits i seleccionem el wrist amb control i P de parent, de forma que ara ja ens tornen a aparèixer els dits i a més ja els tornem a tenir lligats. I de fet podem comprovar que si ara ja moc aquest controlador IK, els dits es mouen amb mi. Fantàstic. Si faig el canvi, anem a comprovar-ho, a FK, i moc aquesta mà, els dits no se'n mouen a mi. Per què? Falta un detall, ara ho retocarem, vale? Perquè tenim els controladors dels dits desubicats, una mica desubicats. Ho arreglem en un moment, però abans anem a recol·locar l'IK, per exemple, anem a tancar un moment l'Skeleton, obrim el grup IK i el mostrem, i agafem l'IK, agafem el grup i P, perquè vagi dins del grup. Vale, ara ens falten els controladors, el que anem a fer és obrir el grup de controls, d'acord? I ficar els FK, tots aquests aquí, aquest i aquest, els controladors cercles FK, els posarem dins del que seria, o sigui, després del clavicle, vale? Així que obrirem el COG, back, chest, neck, neck no, aquí tenim el clavicle, i aquí és on posarem el shoulder, seleccionem shoulder, seleccionem en control clavicle i fem P.
de forma que ara ja tot queda connectat. I després, el Control Elbow i el Control Arm, que en aquest moment els tenim ocults perquè estem en FK, si ho canvio en IK, es mostren ara i estan visibles, aquests dos aniran dins del Controls Group, no dins del COG ni res. Així que seleccionem els dos controladors, seleccionem Controls Group, i fem P de parent. Perfecte, ara ja tot queda dins l'un de l'altre. Finalment, ja per acabar, tancarem Controls Group, obrirem de nou Skeleton Group, podem tancar-lo tot un moment i anar obrint a poc, i anirem fins a Clavicle, obrirem King, Forearm, Wrist, i volem que aquests controls, de nou, això són els controls del dit, que els podem mostrar, són tots aquests aquí, aquestes piruletes que vam fer, volem que aquestes piruletes siguin filles del Wrist, de l'os Wrist King. Que això trenca una mica la nostra norma, perquè dins de Skeleton Group només hi van esquelets. Però el problema és si jo poso aquests controladors dels dits dins del Control Group, i en aquest cas aniria aquí dins de clavícula, dins dels controladors FK i IK, però clar, com tenim els FK i els IK, jo si faig fills aquests dits dels FK, quan estigui en IK, com ara, si jo faig això, agafo aquests, els poso dins del Wrist, P de parent per posar-ho tot dins del Wrist, i ara aquí veiem els dits, jo quan mogui aquest controlador, i sobretot, perdoneu, quan roti la mà, els dits es quedaran quiets, perquè són fills d'un controlador que ara no estem movent, que en aquest cas són els FK. En canvi, si jo em poso un FK, sí que em funcionaria tot bé. FK, poso aquí ja m'apareixen, de fet, els controls, i jo puc moure això i els dits em fan cas. Però de l'altra forma, quan estigués en IK, no em funcionaria. Per fer-ho funcionar, hem d'ubicar aquests dits, aquests controladors de dits, no sota el controlador FK Wrist, sinó sota el King Wrist. Així que agafem els controladors, Control, el King Wrist i P de parent. De forma que ara tancaré tot. Faci IK o faci FK, tinc sempre els controls dels dits visibles. Ja puc agafar això, moure-ho on vulgui, rotar-ho com vulgui i com veieu em segueix. Òbviament estaria molt bé aquí ocultar tot l'esquelet i una forma d'ocultar-lo, ja que si venim aquí i vull ocultar l'esquelet, ara el problema és que també m'oculta els controls de la mà i no vull que m'oculti els controls de la mà. Com arreglo això? Doncs agafo i me'n vaig al menú de Show, Viewport i baixo fins a trobar Joints. Ho desactivo i ja no veuré més els ossos, sí que veuré la resta. Els IK Groups sí que el podem ocultar, així no veiem els IKs. I ja tindríem el nostre personatge completament ready amb un intercanviador d'IKs a FKs. Amb l'excepció de que no he pintat els controls. Així que en un moment entro aquí a l'Attribute Editor, obro el Object Display, sota Object Display hi ha un que es diu Drawing Overrides, Enable Overrides, i busco, en aquest cas seria el vermell per l'esquerra, blau pel dret. Així que vaig seleccionant, això per desgràcia s'ha de fer un a un. I després faré el canviador, agafaré el canviador un moment i faré un FK per veure els altres tres controladors que tampoc els he pintat. Així que, de nou, Enable Overrides i ho pinto tot plegat. Perfecte, ara sí que ja queda completat aquest rig, perdoneu que m'havia oblidat completament dels colors. I amb això tindríem ja la seva banda esquerra, la nostra banda dreta del personatge acabada i creada amb aquest switch IK-FK. Només faltaria fer exactament el mateix amb l'altra banda. Així que us animo a provar-ho. Si teniu problemes, algun dubte, com sempre, correu electrònic. I fins aquí arriba aquest més curt tutorial del que us tinc acostumats, però almenys ja podem fer aquest switch d'IK a FK d'una forma completament funcional.